Avui tenim la sort, doncs, de conèixer-ho en directe. Amb tots vosaltres, el pregoner de la Setmana Santa de Barcelona 2014, el senyor Ignasi Miranda Jiménez Rico. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Delegat diocesà de Germandats i Confraries de l'Arquebisbat de Barcelona, mossèn Gregori Manso, rector de la parròquia de Sant Agustí, mossèn Francesc Casanyes, senyor Ignasi García Clavel, director d'Afers Religiosos de l'Ajuntament de Barcelona, senyor Jesús Hernando, intendent major de la Guàrdia Urbana de Barcelona, senyors presidents, president i presidenta del Consell de Germandats i Confraries de l'Arxidiòcesi de Barcelona, Miquel Àngel Soto i Sama Rodríguez, germà major de la Germandat de Jesús del Gran Poder, l'Esperança Macarena, senyor Joaquim Benítez, representants polítics, diputats, regidors, altres dirigents de partits polítics, representants de la societat civil, director de la banda que interpreta avui la música, senyores i senyors. Primer de tot, agraeixo de tot cor a les Germandats i Confraries de Barcelona, especialment la de Jesús del Gran Poder i l'Esperança Macarena, la confiança i l'amistat que porta l'encàrrec de fer aquest pregó, és, per dir-ho així, com el pòrtic de la Setmana Santa 2014. El pregó l'he titulat La Setmana Santa en la meva vida. Potser el que digui a partir d'ara també es reflecteix, almenys en part, en la vida de molts de vosaltres. La vivència de la Setmana Santa és per a mi el contacte més directe i més proper amb el Déu encarnat en Jesucrist. És aquella fe que tenim, que intentem raonar i que portem a dins, encara que de vegades sigui feble, però una fe vista en imatges. Penso que és molt important la paraula imatge. I aquesta ajuda troba en les imatges, en les representacions del misteri de Déu encarnat, un magnífic instrument perquè tots ens apropem a ell, el Pare que ens estima i que s'ha fet home com nosaltres. Jesús, aquell que és home com nosaltres, pateix la persecució, la crueltat d'un judici injust i la mort de la creu entre humiliacions, mofes, agressions i tota mena de menyspreus. Però aquesta humiliació humana, que ens transmet sensació de fracàs, de tragèdia, de feblesa o de final d'una existència, no la commemoraríem ni la celebraríem en la litúrgia, en les processons o en les pregàries, si no fos perquè aquest Jesús derrotat després va triomfar, va ressuscitar. Amb aquest pregó vull expressar, com a cristià de base que soc, com a pare de família i com a home militar i pecador, 7 reflexions que han sorgit a partir d'algunes vivències personals que he tingut des de petit fins ara mateix. He repassat interiorment, diu així, la pel·lícula de la meva vida. I ara no us l'explicaré tota, naturalment, però sí que us transmetré aquests 7 punts que potser s'han fet també presents, com deia abans, a la vida de molts de vosaltres. El primer és el fet que matessin Jesús. Hem de recordar que la Setmana Santa no és només la commemoració
d'uns fets que es van produir ara fa poc més de 2.000 anys. És sobretot la vivència i l'actualització d'un esdeveniment que no s'ha acabat i que, per tant, perdura en els nostres dies, en les nostres famílies, en les nostres comunitats i en la nostra realitat present. Perdura i segueix viu precisament perquè Jesús és viu. Va ressuscitar. Aquesta és l'essència de la fe cristiana. Jo vaig rebre la fe dels meus pares a través del baptisme i de la transmissió natural dels fonaments d'aquesta fe. Recordo molts missatges i moltes explicacions. Em va impressionar molt quan vaig saber que van matar Jesús, el Déu amb nosaltres. És molt fort, això. El van matar. Ja des d'aleshores començaven les anàlisis i les hermenèutiques o interpretacions sobre tot allò. Primer, des de la sensibilitat infantil i progressivament ja com un adolescent, un jove i finalment com un adult que arriba a ser pare de família. Matar algú sempre és injustificable. Això ho tenim molt clar en aquest món nostre que, malgrat les perversions, busca globalment, més enllà de les creences, la pau i una ètica universal. Però a l'hora de pensar en la mort violenta de Jesús, jo intentava, des que era un nen, buscar-hi els claus. Recordo alguns dels meus germans i també el meu pare i la meva mare, que el cel sigui, quan em deien: el van matar perquè li tenien enveja, perquè era bo, perquè molts pensaven que volia ser un rei amb poder al món i no entenien que el seu poder era el de Déu. Recordo un pensament infantil meu. Sí que eren dolents aquells homes. Com pot ser que matessin Jesús, el fill de Déu? Recordo una frase casolana de la meva mare. Van matar Déu, però, com que era Déu, al final no podia ser la mort. Per això va ressuscitar. Aquesta i moltes altres idees m'anaven ajudant després a matisar tota la visió d'aquest gran misteri. No és una divisió entre jueus dolents i cristians bons, sinó entre els qui entenien qui era Jesús i els qui no ho van entendre. Però per molt que vulguem analitzar i entendre històricament tot l'esdeveniment, el fet que matessin Jesús forma part del pla de Déu sobre la humanitat. Es va deixar matar, em deia una vegada un dels meus germans quan jo tenia només 6 anys. Jo m'he anat preguntant després, com segur que ho heu fet també molts de vosaltres, i per què es va deixar matar? Humanament, Jesús va tenir moments de feblesa quan demanava al Pare que l'alliberés del tràngol, i en algun moment després va dir, per exemple, que el seu regne no és d'aquest món, o que tenia set. Aleshores, per què no es va defensar amb més forces humanes per evitar la mort violenta? La resposta també forma part del nucli de la nostra fe. Jesús es va deixar matar per redimir-nos, per alliberar-nos del pecat, sobretot, això és el més important, perquè ens estima per amor. Quin tresor més gran. Recordo la irrupció a casa meva de la pel·lícula Jesucrist Superstar. Sense menystenir el meu contacte amb les Sagrades Escriptures, fonament principal de la revelació, aquella pel·lícula, amb un disc de les cançons que
que li van regalar a la meva germana gran va ser molt pedagògica per a mi. Recordo una mena de catàleg amb imatges i petites explicacions que, juntament amb la música, van ajudar-me a entendre, per exemple, qui era Anàs, qui era Caifàs, com la gent que va conèixer Jesús estava dividida entre els que el seguien, coneixien bé, i els que feien seu el rebuig escurçat en les reunions del Sanedrí i en els homes que van decidir condemnar-lo perquè pensaven que allò que feia Jesús no era un perfeccionament i un replantejament positiu de la llei jueva, com ho entenem nosaltres els cristians, sinó una intromissió inacceptable i una violació dels preceptes. D'altra banda, en el segon any de preparació per a la meva primera comunió, recordo l'explicació didàctica de la catequista sobre la passió i mort de Jesús a la creu. Va ser especialment impactant per a mi l'escena de la triple negació de Pere, després que el mateix Senyor li havia dit que això es produiria. Em va fer pensar, Déu coneix prou bé les nostres febleses, encara que nosaltres som lliures, podem millorar, sempre amb l'ajuda de Déu, però des de la nostra llibertat. Tenim donada aquesta llibertat. Impressionant l'exemple de Pere, perquè nosaltres també actuem sovint com ell. En definitiva, la presència de la realitat de la mort violenta de Jesús a la creu és un impacte ja no només en la meva vida, certament, sinó en totes les nostres vides. Ens sacseja, ens remou i alhora ens permet acostar-nos a la dimensió sagrada d'aquest misteri al qual tots ens podem apropar des de les limitacions humanes. Sobre una frase que forma part de les conegudes 7 paraules de Jesús a la creu, és la que diu: Déu meu, per què m'heu abandonat? Recordo aquestes paraules de la pel·lícula Jesucrist Superstar, on també sortien la frase avui seràs amb mi al paradís, i també la definitiva abans d'expirar, quan Jesús diu: Pare, a les teves mans confio el meu esperit. Jo entenc el clam Déu meu, per què m'heu abandonat? Com un signe de feblesa, amb el qual Jesús es veu com nosaltres. Jo diria que és com el substitut del pecat, perquè precisament Jesús, ho sabem, experimenta la condició humana igual que nosaltres en tot, excepte en el pecat. És la soledat que tots experimentem en els pitjors moments, quan la nostra fe tolla, o quan ens veiem desbordats pels comentaris que qüestionen o neguen Déu perquè permet el mal. Ens preguntem, i ens pregunten, com pot ser que un Déu omnipotent i que ens estima permeti el mal del món, la fam, les guerres o el sofriment en general? Aquests comentaris ens els transmet constantment la nostra societat i són sempre molt respectables, però és evident que estan allunyats de la fe. Doncs bé, quina és, doncs, la resposta dels creients? La resposta a aquesta pregunta es troba precisament en la creu de Crist, que mor per nosaltres perquè ens estima. Aleshores, les paraules de Jesús quan crida Déu meu, per què m'has abandonat? Ens diuen que no és que Jesús recrimini al meu Pare que l'hagi deixat en mans d'uns malfactors. Són, sobretot, la màxima expressió del Déu que es fa com nosaltres.
Podem recórrer a la confessió de Mateu en el capítol 27, perquè és el relat de la passió. Commemorarem aquest diumenge abans, d'aquí a 3 setmanes. Diu així: des del migdia fins a les 3 de la tarda es va estendre una foscor per tota la terra. I cap a les 3 de la tarda, Jesús va exclamar amb tota la foscor i amb tota la força: Elí, Elí, lema sabactani, que vol dir: Déu meu, per què m'has abandonat? En sentir-lo, alguns dels que eren allà deien: aquest crida Elies. De seguida un d'ells corregué a prendre una esponja, a xupar de vinagre, la clavà en una canya i la hi donava perquè begués. Els altres deien: deixa, a veure si ve Elies a salvar-lo. Però Jesús tornà a cridar amb tota la força i va exhalar l'esperit. Llavors, la cortina del santuari s'esquinçà en 2 trossos de dalt a baix. La terra tremolà, les roques s'espatlaren, els sepulcres s'obriren i molts cossos dels sants que hi reposaven van ressuscitar. Sortiren dels sepulcres i després de la resurrecció de Jesús van entrar a la ciutat santa i s'aparegueren a molts. El centurió i els qui amb ell custodiaven Jesús, veient el terratrèmol i tot el que havia passat, van agafar molta por i deien: és veritat, aquest era el Fill de Déu. Fins aquí la cita del fragment evangèlic. Impressionant aquesta narració, on es veu, a través d'una teologia escatològica, una expressió ni més ni menys que del diàleg entre el cel i la terra, entre Déu i els homes. És una mica el que pretén Antoni Gaudí amb la construcció del Temple de la Sagrada Família: posar davant del món l'expressió més fidel, humanament possible, de tota la història de la salvació. En aquest cas, en la joia arquitectònica sobre pedra que tots coneixem més o menys, l'actual Basílica de la Sagrada Família. Recordo que un dia la meva mare em va dir, quan jo tenia 6 anys: aquesta última frase, és veritat, aquest era el Fill de Déu, estic segura que la van pronunciar molts dels qui van matar Jesús. Aquí queda també per a la nostra reflexió avui. Doncs bé, Déu meu, per què m'has abandonat? És també això, el diàleg entre el cel i la terra, sovint tallat pel drama de la increença, el pecat i la feblesa humana. Arribats a aquest punt, en aquest moment del pregó, vull explicar 2 elements que ens ajuden a entendre tot allò que vivim durant la Setmana Santa. Són la dimensió sagrada de l'esdeveniment i el misteri mateix. Tot allò que és sagrat està expressat per totes aquelles imatges que ens expliquen el que va passar ara fa poc més de 2000 anys, alhora que ens ajuden a actualitzar els fets. Recuperem, doncs, el concepte d'imatge que ens ocupa aquesta tarda. El Jesús del gran poder que tenim en aquesta capella aquí al final. El Jesús flagelat en una columna on la sotaven. Jesús carregant la creu. La Mare de Déu dolorosa. I així podríem seguir. Totes les imatges, aquestes i moltes altres, que portem a les carrosses de les processons, com també totes les que venerem o observem en els temples, mostren dimensió sagrada del que vivim, que no és altra cosa que un misteri, el misteri. Per tant, el misteri és el contingut profund d'un esdeveniment, la mort i resurrecció de Crist, que
que dona sentit a la nostra fe. I des d'una mirada neta, com si fóssim observadors, d'acord amb el que diuen els fenomenòlegs de la religió, podem assegurar que aquestes imatges sagrades ens ajuden no pas a entendre completament el misteri, perquè ve de Déu i nosaltres no som Déu, però sí a acostar-nos. Com més entrem en la dimensió sagrada de les imatges, com més sintonitzem amb elles, com més les piropegem, en allò de guapa, guapa, per exemple, més a prop estarem d'aquest misteri que és el Déu encarnat en Jesucrist, mort a la creu i després ressuscitat. La creu, precisament per l'impacte humà que provoca, ha esdevingut al llarg dels segles la principal imatge de la fe cristiana. No és que els creients o els observadors dels fenòmens religiosos vulguin recrear-se en el patiment o observar el Jesús mort en una mena de curiositat morbosa. Simplement el que passa és que la creu, que és finalment victoriosa, constitueix el suport icònic més representatiu d'allò que els éssers humans tenim en la vida. Moltes frustracions, moltes tristors, molts patiments, moltes decepcions. També tenim moltes alegries, molts alliberaments, però tots s'alimenten allò que la meva mare em deia que era la gran escola del sofriment. Això explica que molts dels principals actes de pietat tinguin la creu com a centre. L'adoració de la creu, el Via Crucis, Jesús compareix davant de Pilat. El meu pare, Ezequiel Miranda, aquí present, confessa en el seu llibre titulat Crònica diària d'un viatge a la terra de Jesús que té un sentiment de compassió per Pilat, només perquè amb la seva actitud va intentar defensar el mestre. Fins a 3 vegades, segons el relat de Sant Joan, va dir Pilat aquesta frase tan coneguda: jo no li trobo res per a poder-li inculpar. 3 vegades. Quin número tan significatiu per a la nostra fe cristiana? El 3. Deixant davant d'això, l'escena de Jesús davant el governador, que representava el poder romà, mostra com la voluntat de Déu predomina clarament sobre la voluntat dels homes. Semblava que tot es posava en contra de l'execució de Jesús. Els jueus no tenien permès fer-ho. Pilat hi estava en contra. I Jesús fa un cert raonament. Tots sabem com acabaria tot quan diu que la seva reialesa no és d'aquest món i que, si fos d'aquest món, els seus homes haurien lluitat perquè ell no fos entregat als jueus. Quina frase més raonable. Doncs bé, malgrat això, el dictamen del Sanedrí i la pressió popular que demanava que el crucifiquessin van dictaminar la sort de Jesús. Confesso que em vaig emocionar molt quan vaig conèixer una mica més de tot aquest gran esdeveniment en veure per primera vegada l'any 1984 La Passió d'Esparreguera, aquesta coneguda representació teatral tan ben feta i que és, de fet, tota una finestra oberta, un escenari obert al misteri central de la nostra fe. L'escenificació del pas de Jesús davant de Pilat em va colpir aquella primera vegada i les altres vegades que he vist aquesta obra, tant a Esparreguera com també a Olesa, on també es fa. L'Església, amb els seus ensenyaments i la seva tradició, no deixa de guiar-nos en el camí d'acostament a aquest misteri a través de la vinculació amb les imatges que l'expliquen i el revelen d'alguna manera.
Pau II deia a Madrid, en la seva última visita a Espanya el 3 de maig de 2003, que la fe es proposa i no s'imposa. Aquesta afirmació, que connecta molt bé amb la nostra societat plural d'avui, explica molt bé el significat de les imatges de Setmana Santa, perquè ofereixen dolçament, respectant la llibertat de cadascú, el gran tresor que tenim i que és fruit de la trobada amb Jesús que hem tingut personalment i comunitàriament milions de persones els últims 2000 anys. El papa Francesc, en l'exhortació pastoral Evangelii Gaudium, exhortació apostòlica de la joia de l'Evangeli, ens proposa diverses reflexions i interpel·lacions sobre la pietat popular i sobre la creu. En el punt 85, tot citant la segona carta de Sant Pau als cristians de Corint, ens diu que la força es manifesta en la feblesa. Afegeix el Sant Pare que el triomf cristià és sempre una creu, però una creu que al mateix temps és bandera de victòria, que es du amb una tendresa combativa davant els embats del mal. Fins aquí la cita. Per tant, Francesc utilitza el dualisme victòria-derrota, però no pas amb un llenguatge de la guerra, sinó amb el de la pau. És el llenguatge de Jesús quan demana a Pere que amagui la seva espasa, amb la qual havia tallat una orella a un soldat que volia atacar el Senyor. Jesús fins i tot fa el seu últim miracle abans de morir a la creu i guareix aquest home de la ferida. Interessant missatge, per cert, aquest de Jesús a favor de la no violència. En el punt 86 de la mateixa exhortació postsinodal Evangelii Gaudium, el Papa actual també ens dibuixa una pauta per comprendre la creu. És quan parla del desert entès com a lloc, l'etapa de la vida en què redescobrim el valor del que és essencial per viure. I amb aquest punt de partida conclou que, a vegades, el càntir es converteix en una feixuga creu, però va ser precisament a la creu on, traspassat, el Senyor se'ns va lliurar com a font aigüívora. Que fa falta ajudar a reconèixer que l'únic camí consisteix a aprendre a trobar-se amb els altres, amb l'actitud adequada, que és valorar-los i acceptar-los com a companys de camí, sense resistències internes. Francesc, en definitiva, vol que ens abracem a la creu de Crist per acabar amb els enfrontaments i les divisions entre els que som cristians, germans, entre el que som nosaltres, en definitiva, germans. Sobre la presència pública de la fe en una societat plural, que és el 5è punt, unes breus reflexions també. La societat és plural. En aquesta societat es manifesta la fe del poble a través de les activitats pròpies de la Setmana Santa. Aquest principi bàsic pot ser estudiat des de diferents visions, però mostra que el concepte de pluralisme és el principal aglutinador de la societat, que no té, per tant, una millor definició global que aquesta. Si parlem de diversitat religiosa, entenc que la definició de plural és, quan ens referim a la societat, molt millor que les de laica, no religiosa o fins i tot aconfessional. Segons el gran sociòleg Joan Estruch, una societat plural és aquella en la qual coexisteixen sistemes de legitimació diversos en igualtat de condicions sense que cap d'ells
pugui aspirar a imposar-se de manera hegemònica. D'altra banda, segons Estruch, l'aparició del pluralisme ha suposat un increment molt notable del fenomen de la indiferència religiosa en una Catalunya que, des del meu punt de vista, viu uns moments concrets heretats de les últimes dècades on la dictadura franquista va deixar la petjada del que podríem qualificar de catolicisme obligatori. Ara estem superant aquella petjada i anem trobant una ubicació més natural de la pietat popular i d'altres maneres de manifestació pública de la fe. Estic d'acord amb el doctor Joan Estruch en la idea que el pluralisme religiós a Catalunya és diferent, per exemple, dels Estats Units, on fins i tot veiem com es garanteix una pluralitat absoluta i el mateix president sovint invoca el nom de Déu en discursos públics. Ara bé, discrepo en la visió dialèctica, religió catòlica versus altres creences. Entenc que el pluralisme no és com les bústies de les comunitats de veïns, on tothom té exactament el mateix espai. En una societat determinada que viu en llibertat, com és el cas de la catalana actualment, no totes les religions, que serien en aquest cas les bústies, tenen el mateix pes, senzillament perquè n'hi ha una que la segueixen centenars de milers de persones, la catòlica, una altra a la qual pertanyen desenes de milers, la protestant, l'evangèlica, la reformada, les seves diverses branques, i una altra on també són uns quants milers els que en són membres, la musulmana, que això podríem seguir. I també podríem afegir l'ateisme i la indiferència, que certament han guanyat pes. La resta són sempre igualment respectables, però ja més minoritàries. Això és així per moltes raons, sobretot històriques, d'arrels culturals i de tradició. De la mateixa manera que en una família no podem exigir al pare i la mare que ofereixin als fills una mena de mosaic de religions perquè en triïn una lliurement, no podem concebre tampoc la societat del pluralisme religiós com la del busque, compare, se encuentra lo mejor compreo. En totes les creences existeix el principi de la transmissió de la fe i d'uns valors de generació en generació. I això entenc que és defensable sempre que es faci pacíficament, sense coaccions, i si els poders públics garanteixen, mentrestant, una societat que visqui en llibertat. Tota aquesta petita presentació sociològica és molt útil per fer aterrar en el moment present, en els nostres carrers, en els nostres locals i en les nostres esglésies, tota la vivència del gran esdeveniment de la vida, passió, mort i resurrecció de Nostre Senyor Jesucrist. Aquest gran esdeveniment no ha de ser compartit per tothom, necessàriament, dins la pluralitat de la societat, però els seus creients sí que tenen dret a oferir-lo, a proposar-lo com un tresor que no és només personal, sinó també compartit, sobretot viscut en comunitats, en famílies, en germandats, en associacions, en moviments, en parròquies i en moltes altres realitats. I per tancar aquest cinquè punt del pregó, partint del principi que la societat és plural i no pas laica, vull recordar que existeix una laïcitat positiva que no és el mateix que el laïcisme. Entenc que la laïcitat és la neutralitat que els poders públics i la societat civil assumeixen en relació amb les religions, és a dir, allò que garanteix que no hi ha una religió oficial. En canvi, el laïcisme és un corrent social i ideològic que el que pretén és reduir el fet religiós només a l'àmbit privat. Precisament l'expressió de laïcitat positiva, la de la col·laboració de les administracions públiques i les confessions religioses,
És aquesta activitat, amb el pregó de Setmana Santa de la ciutat de Barcelona, el concert preciós de marxes processionals i després el lliurament de premis d'Immaculada a l'Ajuntament. La capital catalana fa seva en el seu conjunt la sensibilitat de moltes persones que creuen en Jesucrist i expressen la seva fe de manera pública. És un punt de trobada que no només no exclou, sinó que reforça tant la neutralitat de les administracions públiques com la pluralitat religiosa i cultural de la societat. Acabaré amb breus reflexions sobre el sentit de tot l'esdeveniment i sobre la Setmana Santa com a moment fort de la fe. Tot el que estic dient jo ara, tot allò que escoltem i expressem en aquesta tarda, i de fet la mateixa organització de l'activitat, no tindria cap sentit si Crist no hagués ressuscitat. No tindria tampoc cap raó de ser que ens trobéssim per celebrar l'Eucaristia, que organitzéssim processons o que ens reuníssim en silenci a les hores santes de Setmana Santa, per posar-ne només alguns exemples. Podríem dir, seguint les paraules de l'inici del pregó, que aquesta pel·lícula o aquesta obra de teatre basada en fets reals té un final feliç, però en realitat no és un final. Precisament perquè Jesús ressuscita i que torna a la vida, aquell esdeveniment diví i alhora humà és un punt de partida on el gran protagonista és l'Esperit Sant, el qui es va manifestar sobre els apòstols després de la resurrecció i que és la persona lliurada pel mateix Jesús ressuscitat als apòstols, quan els diu: rebeu l'Esperit Sant. L'Esperit Sant, tercera persona de la Santíssima Trinitat i referent principal de l'amor de Déu, apareix també en l'exhortació apostòlica Evangelii del Papa Francesc. En l'apartat 122, el Sant Pare defineix la pietat popular dins la seva força evangelitzadora com una realitat en permanent desenvolupament i en què l'Esperit Sant és, amb imatges del Jesús que pateix, de la seva mare Maria que el consola i que plora al seu costat, i de tantes escenes d'aquest gran esdeveniment, no tindrien sentit si Crist no hagués ressuscitat. No tindrien cap raó de ser tampoc la caritat que practiquen, la fraternitat que fomenten i l'alegria que transmeten, malgrat el dolor que certament tots compartim, meditar sobre la humiliació, el menyspreu i la mort en creu de Nostre Senyor. Nosaltres, com els apòstols, havent ressuscitat amb Crist, creguem, actuem i en definitiva vivim per buscar allò que és de dalt, encara que visquem aquí a la terra i proposem el tresor de la fe a l'espai públic, al carrer. Déu ens estima, Crist ens estima i ens ha rentat amb la seva sang. Aquesta és, per dir-ho així, la meravella de les meravilles. Creure en un Déu que ens estima. La Setmana Santa és precisa per això. Connectar-nos més intensament amb l'amor de Déu en Jesucrist. El diumenge de Rams, que és el primer dia, commemorem i revivim l'entrada triomfant de Jesús a Jerusalem, no pas com els grans herois del poder que fabrica el nostre món, sinó com el rei de la pau i de l'amor. El diaca degà de l'arxidiòcesi de Barcelona, Josep Ordeix, diu, en un llibre que es titula Dietari de Setmana Santa i que s'acaba de publicar ara mateix, que arriba un moment que aquesta imatge, la imatge triomfant, fa un tomb perquè calia que es complissin les Escritures. Certament després del diumenge de Rams entrem en uns dies d'invitació
l'inclinació a la contemplació, a la pregària, als actes de pietat, a la vivència de la fe, a la sortida de les processons, al Via Crucis, a les celebracions litúrgiques i, sobretot, a la caritat. El Dijous Sant, precisament dia de l'amor fratern, sopem amb Jesús com aquells apòstols que van rebre l'encàrrec específic de portar per tot el món el seu cos i la seva sang. Us el recomano avui especialment perquè ofereix una combinació molt bona de pregària, reflexió, pensaments espirituals, personals, teològics i fins i tot socials i culturals també. Al final, una mena de conclusió greu, mossèn Ordeix recorda que ser cristians no és només una realitat i una crida per a la Setmana Santa. Més enllà d'aquests dies intensos i durs, mirem de no oblidar que la gràcia de Déu ens ha fet cristians i tenim cura perquè res no ofegui aquesta gràcia. Cal que hi afegim el nostre modest esforç perquè la nostra vida cristiana, la nostra professió de fe en Crist i la nostra participació en els sagraments que la Mare Església ens ofereix assíduament es facin agradables als ulls de Déu tots els dies i totes les hores que ell ens doni de vida. Fins aquí la cita. Per acabar, celebrem la Setmana Santa, que és el pont entre la Quaresma i la Pasqua, perquè posa davant els nostres ulls, la nostra ment i el nostre cor tot allò que dona sentit als sofriments i a les alegries, a la realitat de la mort i l'esperança de la resurrecció. La fe i la vivència d'aquest gran esdeveniment omplen de sentit les realitats de la vida humana, on estem el bé i el mal, i tenim moments bons i moments dolents. Sempre amb l'ajuda de Déu podrem oferir al món l'autèntica imatge de la Setmana Santa, la de l'amor, la pau i l'alegria encarnada i arrelada en tots i cadascun de nosaltres. Moltes gràcies.